seu nom i cognom primer? Vicenç Guilló. Bé, aquesta fira així on fa olor benzina, Sí. Sangles té lloc especial. Avui, aquest any sí, perquè hem fet la presentació també de Club Sanglar. Ha sortit molt bé, com podeu veure, perquè han respost tots els ciclistes i bueno, estem contents, perquè bueno, és una moto que va significar ja quan els companys que han viscut més que jo, tot el que és el tema de Sanglar. Què significa? Bueno, Sanglar és allò, la primera moto que vaig comprar als 18 anys, i la veritat que va ser una moto que vaig tenir durant 7 o 8 anys, la vaig vendre perquè tothom venia a la moto, però la vaig tornar a recuperar al cap de 25 anys i, bueno, per això la moto, pues, què passa? Pues que arribes a estimar que durant tants anys, i, bueno, aquesta moto per jo va tenir unes connotacions especials perquè, bueno, vaig conèixer la meva senyora amb la moto i, bueno, d'aquestes coses, de fer records d'aquell temps. Bueno, lo que ara lo que surt de la tele de los mejores años de nuestra vida, no? Pues això que rememoram, no? Sí, que la moto forma part. Forma part de la nostra vida, jo crec que tots el que tenim forma part de... Hi ha una anècdota, hi ha una cosa que t'han passat i és tot, diguem, moltes bicicletes, tot té relació i tot records, no? És a dir, que aquí fa molta olor benzina, com comentàvem, però també sentiments i emocions. Exactament. Estem aquí, estan tocats els punts, o sigui, ven aquí tota aquesta gent, pues, o té un record d'una manera o l'altra del tema de Sanglar, perquè era una moto que en els anys pues, 50, 60, pues, anàvem per els nostres carrers de Palma i tots els tothom se fixaven en la moto, no? La moto que tenia prestància, no? Era de local, la policia local, i claro, anaven molt al camp, se fixaven molt en la moto perquè hi havia moltes també per enmig, no? Molt bé. Moltes gràcies. Perfecte. Gràcies. Perfecte.